no és acceptable, estem tots d'acord, amb que es posi en marxa el metro fins a l'aeroport i, en canvi, els veïns i les veïnes de la zona franca segueixin greument perjudicats. I, per tant, cal que les institucions ens posem a treballar i desencallem aquesta situació perquè, efectivament, es posin en marxa quan abans millor aquestes obres que permetin arribar al metro a la Marina. Avui també hem fet un pas més perquè hem acordat la signatura d'un protocol properament perquè efectivament el tramvia sigui una realitat quan abans millor a l'espera dels estudis encarregats per part de l'Ajuntament de Barcelona que hauríem de tenir en les properes setmanes. Davant de l'Estat fem front comú en temes sobretot bàsicament d'infraestructures, no? que és el que més ens afecta. I amb això hem estat absolutament d'acord amb que hi hauria aquest front comú per exigir que la Sagrera no esperi més, les Rodalies, la B23, hem fet un pas més. Nosaltres ara situem el deute comptable, diguem-ne, el que estaria vençut i pendent de pagament, al voltant dels 109 milions, però creiem que ens posarem d'acord perquè hi ha hagut un pas endavant en el reconeixement d'aquest deute molt important i no només això, sinó que en el compromís de la voluntat de ficar ja un calendari concret perquè hi hagi el pagament d'aquest deute.